Bona nit. La crisi econòmica ha disparat els índexs d'atur, sobretot entre els més joves. Molts s'han quedat sense feina i sense estudis. I ara, el Consorci per l'Ocupació del Vallès Occidental els vol oferir una segona oportunitat. Com sempre, a aquesta hora, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. El preu del lloguer a Terrassa continua baixant segons el portal idealista.com. La mitjana que es paga per metre quadrat és de 6,8 euros, amb una baixada del 2,5% respecte a les dades de desembre. Terrassa tindrà una nova marató de sang el dimecres, organitzada per l'Escola Universitària d'Infermeria. Es vol promoure l'hàbit de la donació entre la població universitària i aconseguir nous donants de sang. Un tramvia anomenat Desig ha estat la gran triomfadora del Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. L'espectacle s'ha endut el guardó al millor grup, direcció, so i muntatge musical i a la millor il·luminació. El Terrassa empata al Camp de la Muntanyesa i veu com les places de play-off es distancien a 6 punts. Veurem com va anar aquest partit en un bloc d'esports on repassarem també els emparellaments de les eliminatòries del play-off pel títol a la divisió d'honor masculina d'hoquei i de waterpolo. Aconseguir que els joves sense feina tornin a les aules. Aquesta és la intenció del projecte del Consorci per l'Ocupació al Vallès Occidental. L'objectiu principal és formar-los per facilitar després la seva inserció laboral. 80 joves en atur dels 14 municipis més petits de la comarca han tornat a les aules. Una iniciativa del Consorci per l'Ocupació i la Promoció Econòmica del Vallès Occidental ha de permetre el seu retorn al sistema educatiu i fomentar la seva inserció laboral. L'acció està cofinançada pel Fons Social Europeu i la Generalitat. És una de les línies importants, no? Que creiem que hem de potenciar, no? Perquè és la franja més dèbil alhora, perquè ja no solament hi ha el procés ocupacional d'una persona en atur, sinó que encara hi som a temps de repescar-lo en l'àmbit més formatiu. El perfil dels participants és el de joves de 16 a 25 anys sense feina. Alguns compten amb el graduat de l'ESO i d'altres no, però han adquirit el compromís d'inscripció per obtenir el títol. Les classes van començar al març a diversos centres de la comarca i està previst que durin entre 3 i 4 mesos. Estem veient que en general estan força motivats, hi va haver una primera fase de selecció on el que prioritzàvem és que poguessin aprofitar el programa. I entenem que una de les millors formes d'aprofitar el programa és estar molt motivat per participar, per aprendre i per tenir ganes d'en sortir-se'n i tirar endavant. Els 80 joves s'estan formant en 6 cursos diferents, en els àmbits d'auxiliar, de fleca i personal d'atenció en un forn, magatzem alimentari, comerç i noves tecnologies i cuina. A l'Institut Terrassa se n'imparteixen 2 més, serveis d'estètica i magatzem en indústries i laboratoris químics. 3 o 4 noies que ja s'han plantejat reenganxar-se a estudis. De fet, al setembre faran ara la matrícula per començar un cicle formatiu de grau mig aquí mateix a l'institut. Vull dir que en aquest cas hi ha una part d'inserció educativa que ja la tenim assegurada, només encara no fa ni un més que hem començat i ja tenim aquest resultat, que estem contents, perquè sobretot jo el que més destacaria seria la motivació que mostren les joves i l'aprofitament del recurs. La Fanny feia 2 anys que estava a l'atur, quan la van avisar va veure clara l'oportunitat de formar-se en l'àmbit de l'estètica. Ara ja pensen ampliar els seus estudis amb classes de perruqueria. En el Botafoc de Castellà em van trucar, em van informar dels cursets, vaig anar a la reunió, em van fer una entrevista, vaig entregar tots els papers i em van dir els cursos que hi havia i a mi em va interessar estètica. En Casildo prové del món de la construcció. Les accions del COPEVO l'han motivat a iniciar una nova via professional. Perquè estava en el paro, no tenia res de fer i així doncs, podia aprendre a fer alguna cosa nou a la meva vida. No estàs tancat a la construcció, perquè ara com estan les coses estan molt malament. Un cop superat el període de formació, els alumnes podran fer pràctiques en empreses i una contractació de 6 mesos, bonificada pel Servei d'Ocupació de Catalunya. Canviem de tema. A Terrassa, el preu del lloguer continua a la baixa. Així ho apunten les dades del portal immobiliari idealista.com. I és que des del passat mes de desembre, els preus s'han reduït en un 2,5%. El preu del lloguer a Terrassa continua baixant. Segons el portal immobiliari idealista.com, la mitjana que es paga per metre quadrat a Terrassa és de 6,8 euros. Suposa una baixada del 2,5% respecte a les dades de desembre i si ho comparem amb el primer trimestre del 2012, la baixada és del 8,2%. Al març del 2012, el metre quadrat a Terrassa es pagava de mitjana a 7,2 euros.
Terrassa és un dels municipis de la província de Barcelona amb el lloguer més baix. Per sota només té Vilafranca, Igualada i Manresa. El lloguer més car es paga a Barcelona Capital i a Sant Cugat, que doblen el preu de les ciutats més assequibles. L'evolució a Terrassa segueix la tònica majoritària a Catalunya. Dels municipis grans, el lloguer aquest trimestre només ha pujat a Gavà i a Cerdanyola. En canvi, on més ha baixat és a Sant Cugat, Sabadell i Granollers. Al llarg de l'any, l'evolució de preus ha estat negativa, sobretot a Igualada, Mataró i Sabadell. I Terrassa ha acollit l'Assemblea General d'Amnistia Internacional Catalunya. Una trobada on els seus socis d'aquesta entitat han fet balanç del 2012. A més, també s'han marcat les línies a seguir durant aquest any. L'any 2012 es van executar 682 penes de mort al món, algunes d'elles en països que portaven temps sense aplicar aquesta condemna. Amnistia Internacional lluita per abolir algunes d'aquestes penes, així com per fomentar els drets humans. Les accions que s'adopten des d'Amnistia Internacional a Catalunya són escollides per tots els socis en l'Assemblea General Anual, que ha tingut lloc aquest dissabte al Centre Cívic Avalí Estranger de Terrassa. Avui el que fem és rendir comptes de tot el que s'ha fet el 2012 i també els socis decideixen quins són els temes que volen tractar durant l'any 2013, totes les campanyes d'Amnistia Internacional. Això sempre es fa en el marc de les decisions que s'han pres a nivell internacional des d'Amnistia, però dins de l'ampli ventall d'opcions que tenim, aquí els socis catalans decideixen si volen que treballem sobre forces de seguretat, si volen que treballem sobre habitatge, si volen treballar sobre tema d'armes, de menors. Per tant, és un espai de presa de decisions. En l'assemblea de dissabte s'ha ratificat el càrrec de la presidenta Maria Canyades per als propers dos anys. La resta de membres del comitè executiu renovaran els càrrecs l'any vinent. Amnistia Internacional Catalunya s'organitza en grups locals com el de Terrassa, on hi ha uns 400 socis i 6 activistes que es reuneixen els dijous de 5:45 a les 8 del vespre al local dels Minyons per decidir les seves campanyes. Actualment estan treballant en el cas de Zeynab Halalian, una activista iraniana d'origen kurd condemnada a mort. Hem estat fent accions al carrer, recollint firmes, fent pressió, i entre nosaltres, bàsicament, i altres associacions, organitzacions que també han defensat, doncs hem aconseguit que no l'executessin. El que passa que ara està en unes condicions a la presó bastant llestimoses, no? Bastant precàries, a part que és una noia bastant lluitadora i ha fet vagues de fam i està en unes condicions de salut molt dolentes. I ara el que estem, com a cas, estem fent, recollint firmes, enviant cartes. Des de l'any passat també treballen en un projecte pedagògic amb l'Institut Cavall Bernat. Més coses. Una delegació de l'Escola Cultura Pràctica ha visitat avui l'Ajuntament de Terrassa. Alumnes i professors han presentat el projecte Cultura Emprenedora a les escoles, una iniciativa que vol apropar els infants al món empresarial. Aquests són els productes artesanals i fets amb materials reciclats de les cooperatives que han posat en marxa els alumnes de 5è de primària de l'Escola Cultura Pràctica. Al llarg de tot el curs han treballat transversalment el concepte d'emprenedoria fins a aconseguir crear i gestionar aquestes empreses col·lectives anomenades Les Petites Coses i el Taller de les Il·lusions. Ara han vingut a l'Ajuntament a presentar tot el projecte. Una cooperativa, doncs, és com una empresa i no una societat anònima, que no hi ha un superior, tots tenim la mateixa importància, podem fer el mateix que els altres. Per nosaltres ens serveix per saber treballar en grup i per si de grans volem fer alguna cooperativa, tirar endavant en una cooperativa. Però fins a arribar al Saló de Plens han hagut de fer moltes coses, entre elles buscar un nom, crear un logotip i també tota la paperassa, sol·licitar un préstec de 150 euros, registrar la cooperativa al Patronat Municipal d'Educació i aconseguir el NIF, entre altres tràmits. La idea de crear cooperatives a les escoles va néixer a Astúries. A Barcelona ha arribat de la mà de la Diputació a 7 localitats de la província. Terrassa és l'únic municipi del Vallès que s'hi ha apuntat. Però els responsables creuen que s'estendrà com una taca d'oli i que arribarà a ser una assignatura obligatòria a la universitat. Vosaltres teniu la sort de que no la començareu a fer amb 20 anys, sinó que l'esteu fent en 11. I és que l'objectiu del programa és que els nens i les nenes de primària es familiaritzin amb la cultura emprenedora i tinguin una idea més acurada de com funciona l'economia. El 29 de maig vendran els seus productes al Mercadal i el 6 de juny hi haurà una trobada de cooperatives escolars que s'han muntat a la província, a Barcelona. Amb els beneficis ja tenen clar què s'ha de fer. Ells no tenen ànim de lucre amb aquesta cooperativa, sinó que tenen pactat donar un tant per cent a una ONG, i han de tornar el préstec que vam anar a demanar.
Després de recuperar el capital invertit amb els beneficis, faran una sortida. I el NIF de la cooperativa com el vau? Us van demanar paper. I nova marató de donació de sang a Terrassa. En aquest cas, la iniciativa està impulsada per l'Escola Universitària d'Infermeria. El centre ha organitzat aquest dimecres una jornada intensiva per tal de fomentar les donacions. Terrassa tindrà una nova marató de sang el proper dimecres, aquesta vegada organitzada per l'Escola Universitària d'Infermeria i Teràpia Ocupacional. És el segon any que el centre impulsa aquesta marató, que té com a objectiu promoure l'hàbit de la donació entre la població universitària i aconseguir nous donants de sang. De fet, rejuvenir el donant habitual de sang és la principal preocupació del Banc de Sang i Teixits. El donant habitual és un donant de 40-50 cap als 60 anys i gent jove no en tenim. I aquest foro és un foro fantàstic per poder fer tot això. A l'organització de la marató hi ha implicats tant la direcció de l'Escola d'Infermeria com els mateixos alumnes, que són els màxims responsables de la iniciativa. Pues qué queríamos conseguir con esto, pues fomentar la participación activa y la toma de conciencia en cuanto a lo que es la donación de sangre, como ha dicho el doctor Salinas, en la gente joven. También fomentar el trabajo en equipo, dado que tanto la carrera de terapia como enfermería, el día de mañana nos encontraremos con eso. Y bueno, y una unión entre el alumnado de terapia y enfermería. L'important és que el fet de fer un camp universitari d'infermeria són els transmissors precisament d'aquest valor de ciutadania, i l'important és que ho integrin com un valor integral a la seva vida. La marató de sang tindrà lloc de 9 del matí a 7 de la tarda. Per donar sang caldrà passar per alguna de les tres paradetes informatives sobre la donació i l'escola d'infermeria que hi haurà al hall del centre davant del convent de Sant Francesc i a la plaça del doctor Robert. L'any passat es van aconseguir més de 100 donacions i aquesta vegada s'espera superar la xifra. I marxem ara fins a Castellar del Vallès. I és que el municipi s'ha sumat avui a la campanya Profit. La intenció de tot plegat és evitar que es llencin productes que no són aptes per la seva venda, però que encara es poden consumir. El programa Profit per un aprofitament millor dels aliments, que impulsa la cadena de cooperatives de supermercats Consum, arriba a Castellar del Vallès. Aquest dilluns al migdia l'Ajuntament ha signat un conveni per al qual la cadena cedeix productes, sobretot frescos, no caducats i en bon estat, per repartir entre les persones que ho necessiten. L'entitat local Via Solidària Càritas ja fa unes setmanes que gestiona una vintena més de quilos de productes frescos per repartir entre les 400 persones que atén al mes. El programa Profit, que la cadena ja fa en d'altres ciutats, permet que els voluntaris recullin carn, làctics, embotits, brioixeria i fruiteria dues vegades per setmana. És una gestió responsable dels aliments i, per tant, no malbaratar. En aquest sentit, el que es fa és que tots aquells productes que són totalment aptes pel consum, però que per diferents criteris comercials es retiren de la venda, per tant, no han caducat, no s'ha trencat la cadena de fred, l'envàs està en perfecte estat, i si no tinguéssim aquests criteris comercials, el producte seguiria a la venda. És veritat que hi ha moltes entitats, moltes persones, el poble anònim que col·labora, però el fet del consum, en aquest cas, ha sigut una ajuda, o està sent una ajuda molt positiva per augmentar els recursos per poder, doncs, donar resposta a tota la gent que ho necessita. A Castellà hem optat per no tenir un rebost solidari propi a través de recursos municipals, sinó d'intensificar la col·laboració amb un rebost que ja funciona, que en aquest cas és el de Via Solidària, i per tant, doncs, el que hem volgut és potenciar la xarxa associativa que ja tenim instal·lada en el municipi. L'acte també ha servit per renovar el conveni que des del 2009 l'Ajuntament de Castellà té amb Càritas per al repartiment d'aliments i roba que Via Solidària fa a la població. Aquest any l'aportació de l'Ajuntament és de 7.000 euros. Des de l'any 2011 que els supermercats Consum impulsen el programa Profit i que en l'últim any han repartit més de 97.000 quilos d'aliments en els més de 100 establiments que tenen per tot Catalunya. No deixem encara les iniciatives solidàries. I és que a Terrassa, el Bar Caixa ha organitzat una recollida d'aliments. La iniciativa s'ha fet en col·laboració amb la Creu Roja de Terrassa. Aquest dissabte, al local ubicat a l'avinguda del 22 de juliol, ha recollit 250 quilos de productes. I ho ha fet en només 8 hores.
Sobretot s'ha aconseguit arròs, llet, pasta o farina. Uns aliments que s'han entregat al Rebost Solidari de Terrassa. Com a premi, totes aquelles persones que han participat han rebut una beguda i un tall de pizza, una de les especialitats d'aquest local. I ara, com cada dilluns, temps per fer un repàs a l'agenda esportiva que ens ha deixat el cap de setmana. I ho fem, com sempre, amb el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Hola, Òscar. Avui em sembla que comencem amb hoquei, perquè ja tenim més o menys definida el play-off pel títol. I també parlarem d'un Terrassa que, malauradament, comença a dir adéu a les opcions de play-off. No matemàticament, però cada cop és més complicat. En hoquei waterpolo hem de parlar d'aquesta opció a títol que tenen els equips de Terrassa, però sí que és veritat que el Terrassa s'allunya molt després de l'empat. Ara ho explicarem. Però comencem parlant d'hoquei herba. Ja estan definides aquestes semifinals del play-off. No hi ha hagut canvis d'ordre entre els quatre primers, així que el Polo visitarà aquest diumenge l'Atlètic, mentre que el Club de Campo ho farà al Pla de Bonaire per enfrontar-se a la Gara. L'última jornada de la fase regular a la divisió d'honor masculina d'hoquei no ha comportat canvis entre els quatre primers. Així doncs, els dos equips terrassencs tindran el factor camp en contra en els play-off que comencen diumenge. El Polo primer visitarà l'Atlètic, mentre que el Club de Campo segon farà el mateix contra l'Egara. Els del Pla de Bonaire han tancat la lliga regular golejant per 5-1 el ja descendit Club Deportiu Terrassa. Un resultat, però, enganyós, ja que els de Ramon Rius no han sentenciat fins al segon temps. De fet, en la primera part, els dos porters, Cesc Mata i Albert Pineda, han evitat amb les seves aturades que el marcador es mogués. Als 5 minuts de la represa saltava la sorpresa quan els de Marc Barrachina s'han avançat mitjançant un penal corner ben executat per Joan Elias. Guillem Fustagueres, però, empataria tot seguit. L'Egara ha capgirat el marcador amb un gol molt protestat per la banqueta visitant al considerar que la centrada cap a Eduard Bos havia estat aixecada dins l'àrea. A més, Oriol Bach ha estat amonestat i el seu equip s'ha quedat amb 10 durant uns minuts. A partir d'aquí han arribat 3 gols més dels ratllats. Javi García, aprofitant un refús en un penal, ha fet el tercer. Arbós, al contraatac, ha fet pujar el 4-1. El cinquè i definitiu, en el darrer minut, ha estat obra de Claudi, que era a boca de gol. Toca pensar en el play-off per a uns i en la pròxima temporada per als altres. Anímicament estem molt bé, la veritat és que penso que l'equip ha anat de menys a més i la mostra està doncs, que hem aconseguit dues victòries contra el Club de Campo i el Polo, que possiblement les necessitaven i de fet ens ha anat força bé. Sí, la veritat és que en teoria el factor camp, i perdona que rigui, no? En teoria és un avantatge, no? Però precisament en el nostre cas aquest any hem vist que amb els tres equips grans aquí a casa hem perdut. Home, després de la tensió jo crec que ens hem alliberat una mica, perquè ha sigut un any molt dur per tots i a nivell mental, i ja no tant físic sinó mental, ha sigut un desgast important per tots, sobretot pels nanos, no? D'ativar, d'anar sempre en pressió. Avui hem vingut a disfrutar, a jugar a hockey, que és el que ens agrada, perquè en definitiva és, no?, l'essència perquè comencen a jugar. Per la seva banda, l'Atlètic ha tancat la fase regular amb derrota després de caure per 3-2 a Canàries contra el Taburiente. I a la categoria femenina, derrotes dels tres equips locals, el Terrassa al camp de l'Alcalá, l'Atlètic, el del San Pablo Valdeluz i l'Egara davant el Club de Campo. Més coses. En futbol, empat immerscut del Terrassa. Els agarencs no van passar del 0-0 davant la Muntanyesa, un resultat que allunya els de Miqui Carrillo dels jocs de play-off. La sort no ha acompanyat a Miqui Carrillo i els seus jugadors en el seu retorn de Nou Barris. El Terrassa no ha passat de l'empat a 0 davant la Muntanyesa, cau fins a la 6a posició i veu com al quart lloc, l'últim que dona l'opció a disputar el play-off descens, s'allunya. Ara els agarencs es troben a 6 punts, perquè el Manlleu va donar la sorpresa de la jornada en derrotar a domicili l'Europa. A més, el Figueres ha avançat als de Carrillo en la classificació. És un empat, però, que el Terrassa no mereixia. La primera part ha estat de domini altern, però les millors ocasions les ha tingut el conjunt agarenc. Tato Burgada, el porter local, ha estat providencial perquè el marcador no es mogués. Primer desviant a córner un xut de Pugui. De fet, el davanter n'ha tingut un altre, però Burgada ha tret una mà miraculosa evitant el 0-1. I posteriorment ha sortit victoriós en el seu duel personal amb Carles Montoro. En el segon temps, el Terrassa ha continuat arribant en perill, però el porter de la Muntanyesa era un mur infranquejable. N'ha estat testimoni Sergio Montero. Les millors ocasions locals han arribat en rematades de Nils des de fora l'àrea i de Miralles, que ha sortit ajustada al pal. Pugui, en una vedada defensiva local, ha tingut una nova ocasió. Però allà hi era Burgada, tot un mal son per la davantera del Terrassa. En ocasions de gol de l'últim jugador, jo penso que han tingut 4 o 5 molt clares. Tato ha fet un gran partit,
l'ha separat, i sí, però mal. El normal és que fos un partit de gols, no 0-0, però bueno, el futbol a vegades no entra la pilota i ens hem de conformar amb aquest punt, que ja està, i hem de seguir. Queden 6 jornades, 18 punts en joc, i no està tot perdut per al Terrassa. Diumenge no queda un altre que guanyar el Vic a l'Olímpic. Qui també comença els play-offs pel títol és l'equip masculí de waterpolo del Club Natació Terrassa. El seu rival en quarts de final serà el Mediterrani. El primer partit de l'eliminatòria serà aquest dissabte a les 4 de la tarda a Barcelona. En la darrera jornada de la fase regular, els de Dalinar van superar el Navarra. El Club Natació Terrassa tindrà el Mediterrani com a rival en els quarts de final del play-off pel títol a la divisió d'honor masculina de waterpolo. Els de Dani Nart han derrotat per 13-5 al Navarra en l'última jornada de la fase regular, un triomf que deixa els agarencs tal i com estaven, en tercera posició. En canvi, el conjunt del barri de Sants, que ha superat per 8-6 el Club Natació Barcelona, ha aprofitat les derrotes dels navarresos i del Mataró davant del Canoe per pujar de la vuitena fins a la sisena posició. El primer partit de l'eliminatòria, el millor de 3, serà aquest dissabte a la piscina Josep Vallès. El Natació ha ofert una molt bona imatge en aquest darrer compromís de la fase regular, tot i visitar l'àrea olímpica, un dels equips més incòmodes de la Lliga. La igualtat ha estat la tònica durant els dos primers quarts, tot i que els agarencs sempre han manat en el marcador. El descans arribava amb un favorable 5-3. Ha estat a la represa amb un parcial de 6-0 en el tercer quart, quan els de Nart han acabat sentenciant. Aquesta setmana toca preparar el primer partit del play-off davant del Mediterrani. El balanç d'aquesta temporada a la Lliga és d'una victòria per a cada equip. Curiosament, el triomf ha estat a domicili i això fa que l'eliminatòria es presenti molt oberta. No deixem el waterpolo perquè hores després de posar-se al punt final a la Lliga regular, alguns d'aquests jugadors van tornar a saltar a l'aigua. Va ser durant la celebració del 14è Trofeu Internacional Ciutat de Barcelona, que van enfrontar diumenge la selecció catalana absoluta contra la del Brasil. El combinat de Quim Colet amb els agarencs Òscar Aguilar i Ricard Alarcón formant part de l'equip no va tenir problemes per desfer-se per 8-3 de la selecció brasilera. Un parcial de 6-0 de sortida va ser clau en la victòria catalana. Amb aquest triomf, Catalunya perllonga la seva excel·lent trajectòria en els enfrontaments amistosos. El balanç és de 5 victòries i tan sols una derrota, l'encaixada el 2007 davant Montenegro. Doncs amb aquestes imatges de waterpolo, d'aquest trofeu que recollia el capità de la selecció catalana, Òscar, posem punt final i demà toca més, perquè demà hem de veure bàsquet, handbol, hoquei patins. Atenció amb les imatges del derbi Sant Pere Club Natació Terrassa de bàsquet amb el casal ple a vessar. I ens deixes així? Us deixo així, demà més, és que no hi havia res més aquí avui ja. Molt bé, Joan, moltíssimes gràcies i ens retrobem aquí mateix el proper divendres. Molt bé, que vagi bé. Adéu. Aquest dissabte s'ha celebrat una nova edició de la Culturassa, la festa de la cultura tradicional catalana a la nostra ciutat. I un cop més, les entitats i associacions terrassenques s'han omplert d'activitats al Parc de Sant Jordi. El Dia Terrassenc de la Cultura és, sens dubte, el dia que es celebra la Culturassa, una festa organitzada per la Coordinadora de Grups de Cultura Popular i Tradicional Catalana. Al Parc de Sant Jordi s'hi reuneixen gegants, bastoners, dansaires, castellers, músics i diables per fer les seves actuacions i tallers on hi pot participar el públic. Aquest cap de setmana ha tingut lloc la tercera edició de la Culturassa, amb l'objectiu que els ciutadans puguin conèixer el treball de totes les entitats i els assajos que hi ha al darrere. Primer, doncs, per mostrar una mica la feina als ciutadans de fora de la ciutat i després per interrelacionar molt més entre els grups que ja formem part de la coordinadora, doncs tenir una relació més directa, més de prop, i intentar si d'aquí doncs poden sortir actuacions conjuntes, doncs per fer coses a nivell conjunt als diferents grups. I bàsicament també mostrar doncs la feina que fem durant tot l'any. Dissabte, d'11 a 8:45 del vespre, ha estat el dia central de la festa, amb un dinar de germanor on s'ha pogut menjar fideuà per 7 euros i on han actuat les dues colles castelleres de la ciutat. També hi han participat diverses colles de diables, el grup de sardanes amb un i crits amb la copla principal, els geganters, l'esbar dansaire del Vallès, la colla del bitxo, la papallona, els bastoners i els ministrils.
Diumenge a les 5 de la tarda hi ha hagut una sessió de ball en parella a la mateixa era de la Masia Freixa, on ha tingut lloc la resta de la festa, que ha posat fi a la celebració. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. Serà fins demà, a la mateixa hora. Recordin, això sí, que la informació continua a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. A més, també ens poden seguir a les xarxes socials Twitter i Facebook. Bona nit i que descansin.